Aquí tenim a l'Ahmed, que és mediador intercultural del Centre Penitenciari de Joves de la Fundació CEPAIM, a la Chaima, mediadora intercultural del Centre Penitenciari de Lledoners a través de l'entitat Sora Cooperativa, a l'Enriqueta, tècnica especialista del Centre Penitenciari Quatre Camins, en Julio, que l'ha presentat molt bé en Jordi abans, és responsable de nous projectes i programes de continguts transversals de la Direcció General d'Afers Penitenciaris, i per últim, en Jesús, que és el cap de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement del propi Centre d'Estudis Jurídics. Aquesta taula rodona, que l'hem anomenat els 20 anys de mediació intercultural en centres penitenciaris, l'hem organitzat en quatre blocs. Un primer bloc que fa més referència als orígens de la mediació intercultural en relació al context social actual, un segon bloc que seria sobre les experiències més destacables i les activitats que s'estan duent a terme, un tercer bloc sobre les dificultats i els reptes que empara aquest servei i aquest programa, i un últim que és el per què per si mateix de la mediació intercultural i una petita mirada cap al futur, és a dir, cap allà on volem anar. Tenim una hora i mitja. La idea és que la taula rodona duri uns 80 minuts i que deixem 10 minuts perquè la gent pugui fer les preguntes que consideri. Més o menys així ens dedicarem uns 20 minuts a cada un d'aquests quatre blocs. Sí que demanar-vos als participants que respecteu bastant el temps perquè puguem tenir una taula rodona doncs, bastant eficient i comunicativa i que tots puguem parlar. I ja per últim, dic que també tenim preparats uns vídeos de persones internes de centres penitenciaris que també ens donaran resposta en alguna d'aquestes preguntes. Doncs res més, sense més preàmbul, obrim el primer bloc, que hem dit que era sobre una miqueta d'història i el context social actual. La pregunta la digeriria en Julio i en Jesús, que és que segurament qui tenen més perspectiva de tot plegat, i la pregunta seria: recordes algun fet històric que podria haver motivat els inicis de la mediació intercultural a presons? I si et sembla, Julio, pots començar tu mateix. Bueno, un día, muchas gracias por la invitación. Ya sé que estoy una mica en situación fronteriza, por ahí andí, ¿no? De un peu dintre, un peu fora, mientras se organizaba, pero ahora estoy fuera. Y parlo una mica desde la historia, ¿no? Y bueno, yo pensando en aquesta pregunta, yo pienso que Jesús podrá ser molt més precís, ¿no? En el començament. Yo pensate en una mica en el contexto que va a néixer la mediació intercultural a presons, no? Estem parlant de l'any 2000, més o menys, 2001, és el canvi de segle, no? I canvi de segle sempre, no sé si és per raó de l'impacte, hi ha moments de crisi, de canvis, de revisió de coses, no? Nosaltres el que tenim en aquest canvi de segle, a començament del 2000, és a nivell de Catalunya el fort creixement de la migració, no? Quan mirem les dades retrospectivament, és molt impactant el creixement que va haver en aquells anys, no? Perquè jo estava mirant que entre l'any 2000 i 2006 se va multiplicar per 4 la població estrangera a Catalunya, no? Van passar de 180.000 persones al milió ja. I el creixement aquest va anar en continuar creixent fins a l'any 2010, que va ser per efecte de la crisi, va començar a ballar una mica i ara, bueno, s'ha estabilitzat una mica en la dada del 2010. Bueno, això va tenir com a correlat la sobrerepresentació habitual a presons, no? Si al carrer hi ha pobres, a la presó hi ha més pobres, i al carrer hi ha problemes de salut mental, a la presó tenim més problemes de salut mental, i bueno, mentre que a la presó l'any 2000, perdó, al carrer havien un 3% de població estrangera, a presó havia un 20% de població estrangera. I si prenem l'any 2006, si al carrer havien 13% de població estrangera, a la presó allà havia un 37%. Abans el Jordi Cans deia, ara són un 40%, un 40, 48%, no? O sigui, bueno, tenim aquest context, no? Un context de fort creixement. La tercera idea és la idea de que la mediació intercultural apareix com una resposta a visions sobre la migració. I en aquest començament de segle, el que tenim és un discurs, no? Un discurs i una utilització política que ve d'abans, no? De lo que és el fet migratori. Es parla, no sé si recordeu, de l'efecte crida, no? L'efecte crida molt fet servir per la dreta, sobretot. Després tenim el xoc de civilitzacions, no? Això és una teoria de Huntington
que va servir, de, bueno, va sortir d'un àmbit acadèmic i va servir perquè els polítics parlessin d'aquesta manera, no? del fred migratori. No? I encara es parla, i encara ara estem visquent, no? el tema de l'ultradreta en això. Tenim el 2001 l'atemptat de les Torres Bessones de Nova York, i allò va fer també un canvi important, va reforçar tot allò. No? En contrapartida, no? mentre s'està parlant allò de la guerra, s'està parlant de tot allò, apareix el discurs que avala una cosa que ja estava, que era la mediació intercultural, que és, per exemple, l'Aliança de Civilització. No sé si us recordeu del president Zapatero, que va ser l'impulsor, i allò lo va agafar la ONU, no? Com un discurs diferent, no? No és un discurs de guerra, les cultures es poden entendre i tenim punts de contacte, no? Bueno, va haver la dicotomia famosa que continua, no? Entre los que són buenistes, no? Perquè tractem a la migració amb bons ulls i los que són rigoristes i los que són xenòfobs directament, no? I bueno, jo penso que aquí la mediació intercultural ha mantingut la seva línia, no? I ha estat com en el seu començament una resposta més en la idea de comprensió i en la idea de reconeixement, que jo crec que és important. I, bueno, i com a context molt concret, però jo penso que jo, Jesús, possiblement pugui parlar molt, molt millor que jo, en el cas nostre, no? En el cas de presons, la mediació comença a joves. No? Joves sempre ha estat un centre amb una presència molt important, aquí Ahmed també pot parlar d'allò, no? de joves d'origen estranger. Jo penso que aquí, bueno, hem de destacar la direcció del centre, no? La direcció del centre amb una visió oberta i una visió innovadora, que això és molt important també quan parlem de presons, no? Que en general ens tanquem en la idea de seguretat, buscant respostes diferents a lo que tenien d'abans, no? I bueno, i aquí també volia destacar les accions de voluntariat, no? A mi sí comença com una acció de voluntariat la mediació intercultural, i allò introdueix, no? En l'organització un element nou, no? Una manera diferent de veure, i bueno, i la direcció s'aprofita i allò després se transmet a la direcció general, no? Bueno, jo més o menys el que jo podria aportar com a context històric i de la mediació. Perdó. Gràcies, Julio. Julio, des del seu àmbit ja de jubilació, de júbilo, i jo de l'àmbit de l'abuelo Cebolleta. Aquí me permetré avui de ser abuelo Cebolleta. Jo encara no m'he jubilat, però fa 20 anys que estic fora de... Però van tenir una sessió fa poc, l'Anna Forés, una experta en aprenentatge neurolingüística, deia... Us recordeu on estàveu el dia 11 de setembre, que ha dit el Julio, les Torres Bessones? Va fer aquesta pregunta i tothom va dir. Jo me'n recordo. I tothom se'n recordava exactament què feia aquell dia. I ella preguntava, i per què us en recordeu? Va dir ella. I tots van coincidir. Per el vincle emocional, tot allò que està... lligat a un tema emocional, pot ser por, ansietat, sorpresa, mil coses, te'n recordes. A la qual cosa jo dic, des d'aquesta llunyania de fa 20 anys, me'n recordo perfectament perquè tota aquesta part que ha dit el Julio la tenim molt lligada a la part emocional. Jo, Galeano, que és una frase atribuïda al gran escriptor, no sé si és d'Uruguai o Galeano, que jo he vist que se l'atribuyen a Galeano, però no estem segurs, que és el mantra aquell, quan tenien totes les respostes van canviar les preguntes. Aquesta és la frase atribuïda i sempre es posa com el que marca l'època. Ja la parlaven d'ella al 2000, imagineu ara. Per què quan tenien totes les preguntes? Jo vaig arribar a joves a la presó de director el 2000. I en el 2000 havíem, Jordi Cans, après molt bé a gestionar la presó, la població penitenciària, per dir-ho en aquestes paraules. Venien d'aquella època de les toxicomanies, del SIDA, de les persones addictes a l'heroïna, los barrios bajeros, aquellos de tipo... I ja tenien, havia costat molt, però ja tenien l'esquema
l'esquema fàbrica. Els funcionaris sabien ben bé què havien de fer aquestes persones que tenien crisis d'agressivitat, buscaven droga, les famílies que estaven implicades, ja tenien l'esquema, escorcolls, mil coses, i estaven tranquils, però de sobte, per dir ara el 80%, d'unidor, en aquella època van arribar el 67% de població estrangera a joves. Allò era la primera, els interns d'aquí, que estaven ja en minoria. Eren, bueno, mi ego sufre, perquè ja no eren. Els funcionaris estaven desbordats, també. No? O sigui, és que no saben ben bé, perquè molta vegada ni l'idioma era una barrera cultural, sobretot tota la part de l'àrab, la cultura diferent a la que a la qual cosa estaven descol·locats. I tot això va ser com una mena d'inèrcia, perquè jo dic que joves és l'escola d'aprenentatge, va ser una escola d'aprenentatge a nivell molt intuïtiu. En aquella època, jo, el dit a mi sí, jo vull reivindicar també la figura del Joaquim Vergés, que avui no hi és, però va ser també, perquè ja estava en l'àmbit de la col·laboració, del voluntariat, imbatuta, universitat, n'hi havia ja com un cert ingredients perquè havien anat a llevar, perquè era la gran problemàtica, necessiten ajuda i alguna persona que entengui més aquestes coordenades culturals podria ajudar, però estava tot desestructurat. Quan jo veig avui tota la sala plena de persones que estan treballant a través de les dues entitats avui, doncs són per felicitar-nos, per felicitar l'aposta del Servei Penitenciari de Catalunya d'haver mantingut i fer créixer el que era com una mena de protoaposta molt inicial i molt intuitiva. Entonces, estem a l'inici del 2000, va ser de sobte tot aquest creixement, no tenien programa, no tenien professional, tenien moltes dubtes, però el tema va ser, bueno, hem de fer alguna cosa, i va ser més a nivell intuïtiu de, bueno, jo me recordo que van invitar una vegada a l'imam de la Trinitat Vella per tal de... invitaven, no sé, el tema intercultural de la música, els va ajudar molt. Pues aquí portem persones de l'àmbit la festa del xai, que jo era bueno, van ser com aplicant l'esquema anterior que tenien d'animació sociocultural, com es deia en aquella època, Julio, tu que has treballat tant el tema, van intentar aplicar-lo aquí i van mirar que a vegades funcionava, a vegades no funcionava. Què vol dir? Que van fer la reflexió, això s'ha de treballar de forma consistent. I van traslladar tota aquesta part intuïtiva que es feia a joves, que era el gran laboratori de com havien de treballar el tema, a la direcció general. En aquella època, jo me'n recordo que n'hi havia persones a la direcció general que estaven molt en línia de donar resposta àgil a tota aquesta nova problemàtica. I aquí va ser l'inici. Jo, després d'una etapa molt curta a la presó de joves, vaig poder anar a la direcció general i a partir d'aquí va haver, pues, efectivament, molts professionals que acceptaven el repte, i el Juli és un d'ells, de tirar endavant aquest tipus de programes que naixien en una part molt feble. Aquí l'aristocràcia, Jordi, te miro a tu, era el programa cognitivo-conductual. S'havien tingut grans referents del Canadà, de persones de nivell 10 de la Champions League que havien fet el programa, però això era de pobres, era el programa de pobres, sense diners, sense comptant amb la voluntarietat de, i sobretot, educadors i educadores socials, que és en essència de més professionals, van apostar efectivament per obrir una via de treball en l'àmbit de... van funcionar programes molt humils i progressivament es van... amb tota la tensió, jo no vull defugir també que va haver tensió perquè estaven descobrint, era l'època de l'11 de setembre, Al-Qaeda, estaven tot en estat d'alerta, a veure qui és el malo de la pel·lícula, i n'hi havia controls, n'hi havia... bueno, era una història de bajo sospecha. Afortunadament, aquell tema, l'organització va tenir una mentalitat oberta, àmplia a nivell global, i va possibilitar tota aquesta part d'intervenció que avui s'ha consolidada, perquè la resposta, efectivament, el seu dia a mi sí, però després, les que esteu avui ara,
representant, vau consolidar una proposta que ha vingut per quedar-se. Per quedar-se què vol dir? Que són ingredients necessaris perquè la vida no va canviarà, no canviarà cap enrere, canviarà i hem de tenir aquesta mentalitat de treballar, gestionar, fer convivència amb les persones que són ara a la ciutat, com deia la directora, als pobles o a les organitzacions. La persona és un reflex del que està ocorrint i necessitem doncs, operadors intel·ligents amb programes, amb capacitat perquè això tingui una resposta al gran repte que tenim ara en la societat, que és com som capaços de fer convivència normal i aquí vull acabar, treballar per tenir conscienciada de forma pensament crític a totes les persones que operen. Si aquí, en aquella època de ara que estem de les fake news, haguessin tingut aquest protagonisme que tenen ara, jo crec que haguessin tingut una opció de bloquejar o de parar el tema. Jo reivindico amb això i em costa que les professionals, en part per fer estar implicat, tenint aquesta visió capdavantera de com hem de treballar en aquests ingredients que tenim ara els centres penitenciaris. Jesús, ja que hem passat del context històric, la segona pregunta era quin és el context social actual i era una pregunta que volíem fer tant a l'Ahmed com a l'Enriqueta i és el context social actual, ja que en Julio i en Jesús ens han explicat una mica quin era l'anterior, com creus que afecta a la població penitenciària actualment? Bon dia. A veure, actualment el tema de la mediació intercultural en els centres, almenys el que jo treballo al centre penitenciari de Quatre Camins, està molt arrelat, ja fa molts anys que funciona i que funciona molt bé. Jo estic molt agraïda als mediadors interculturals que han passat pel centre, que han sigut molts i que han fet moltes coses positives per a la població estrangera. M'han ajudat molt. Jo era funcionària auxiliar del subdirector d'Interior de Quatre Camins des de l'any 2002. I al principi jo no sabia què era la mediació intercultural, ni tampoc tenia molt coneixement dels problemes que podia tenir la població estrangera en el centre penitenciari. En principi, jo recordo que quan vaig començar a tocar el tema d'estrangeria, teníem un 24%. Clar, era una minoria dins de la presó. Què passa? Que passaven una mica desapercebuts perquè eren molt poca gent. Llavors, amb el temps, ha anat pujant aquesta població interna. Ara mateix tenim un 48% i escaig a Quatre Camins, que és la mitjana general de tot Catalunya. I cada vegada hi ha més demanda d'atenció. ¿Vale? I nosaltres estem, jo, juntament amb els mediadors interculturals, estem per ajudar-los a aconseguir coses que d'altra manera no podrien aconseguir. El tema d'estrangeria és molt difícil. ¿Vale? Si les penes privatives de llibertat estan orientades a aconseguir una reinserció social, per aconseguir aquesta reinserció real s'han d'aconseguir reinsertar a la vida laboral a l'exterior. ¿Vale? Quan accedeixen al tercer grau i a la llibertat condicional, si no tenen documentació per poder accedir a un lloc de treball, no es podran reintegrar. ¿Vale? I per mi és molt important documentar a la gent estrangera que està a presons. Fa molts anys que me'n cuido, fa uns 20 anys que estic fent aquesta tasca i cada vegada són més els estrangers que renoven documentació. Me'n recordo que al principi renovaven molts DNIs d'interns espanyols i aquesta última vegada, que ha sigut fa uns dies, una setmana, hem renovat la mateixa quantitat de DNIs espanyols que de permisos de residències estrangers. Per tant, tenim un 48% d'estrangers i hem fet un 50% de DNIs espanyols i un 50% de permisos de residència estrangers. Per tant, crec que amb els anys la cosa s'ha anat igualant. No sé si a la resta de centres tenen la mateixa perspectiva que jo, no? Però bueno, jo també vull agrair que he tingut molta col·laboració sempre dels mediadors culturals que han vingut. He mantingut una amistat amb molts d'ells, continuo tenint contacte amb ells. Tenim aquí l'Anuar, que va aconseguir una fita molt important amb el consolat del Marroc. Va aconseguir que vinguessin al centre a renovar els passaports i les cartes d'identitat dels interns marroquins, que són la majoria en els centres penitenciaris.
i que no es tinguessin de fer trasllats amb Mossos d'Esquadra, que moltes vegades els trasllats solien ser conflictius al principi, perquè no s'entenia la necessitat que hi havia de documentar els intents. ¿Vale? I gràcies a aquestes ajudes doncs hem aconseguit moltes coses bones per la població estrangera i que a la vegada són bones per tots nosaltres, pel conjunt. Perquè si tenen possibilitats de tenir una integració real quan surtin al carrer, és el millor que podem aconseguir. Com que jo no he calculat el temps ni res, vaig mirant el Sergi per veure si em talla. Bueno, això, que estic molt agraïda als mediadors culturals, que de vegades no tenen tot el reconeixement que mereixen, perquè fan una labor molt, molt important, a vegades penso que no gaire ben pagada. No sé si algú que tingui accés a solucionar aquest tema ho pot fer. Però que jo crec que és molt important, de veritat. Els interns se senten molt recolzats quan tenen les visites dels mediadors interculturals, que quan no els tenen hi han hagut ocasions que no hem tingut perquè ha quedat tallat el tema una mica i els han trobat a faltar i jo també els he trobat a faltar. ¿Vale? Vaig estar de visita a la Fundació CEPAIM per veure quina era la seva funció, vaig conèixer tots els seus treballadors, les tasques que feien amb tota la població estrangera i bueno, vaig quedar molt sorpresa i cada dia me'n sorprenc més pues, de tota aquesta vida no? Que jo no, ni coneixia ni que quan vaig entrar a presó no tenia ni idea del que era. I també vull agrair a la directiva del centre penitenciari que m'han deixat fer sempre el meu aire, el meu ritme. No m'han posat mai cap entrebanc, al contrari, sempre m'han facilitat la meva tasca i coordinar amb els mediadors tot el que té a veure amb el tema de la interculturalitat. Activitats. Cada any quan és el mes d'ajuda al Ramadan, organitzar les coses amb el Consell Islàmic, amb diferents consolats. No sé què més dir. Agrair la seva col·laboració i que de veritat jo em sento satisfeta de la feina que fan ells, de la que faig jo cada dia. Quan marxo a casa penso, marxo amb la feina ben feta i sempre penso, si jo dono, em donaran. Si no dono, no em donaran. Si jo dono respecte, rebré respecte. I així és. Porto 31 anys al centre penitenciari de Quatre Camins i puc dir que el dia que em jubili, que em falta molt poc, marxaré molt satisfeta. No tinc res més a dir. Moltes gràcies a tothom. Bueno, buenos días a todos. Yo soy Ahmed, trabajo de mediador intercultural en el Centro Penitenciario de Jóvenes desde el 2017. La verdad es que el Centro Penitenciario de Jóvenes de la Roca del Vallés es muy peculiar, porque tenemos una comunidad joven, sobre todo la mayoría, no tengo las estadísticas, pero la mayoría son jóvenes que proceden de ex tutelat de la DGAIA, y claro, no, muchos ya se ven ahí atrapados en la cárcel. Hay mucho trabajo que hacer, la verdad, muchas actividades, mucho, sobre todo como ha comentado la Eriqueta, el tema de documentación, porque tenemos un perfil de jóvenes que han emigrado solos, luego se han entrado a centros de acogida y luego a los 18 años se ven los que tienen suerte, ya salen con documentación y con un piso donde alojarse. Pero muchos se quedan en la calle, sin documentación, sin trabajo, sin nada. Entonces, siguen el tema, siguen el camino de la delincuencia, del consumo. Entonces, de momento tenemos mucha comunidad magrebí, sobre todo Marruecos y Argelia, con los cuales hay que trabajar bastante, muchísimo. Tenemos el tema, el perfil también es de bajo nivel educativo, me refiero al tema de escuela,
Y tema también del tema de documentación, porque con los consulados ya hemos empezado ahora a colaborar, sobre todo con Marruecos, Argelia, un poco Pakistán, que han puesto las pilas para poder agilizar un poco el documento. Pero el problema es que tenemos ahora, que es la renovación de residencias, de permisos de residencias. Claro, cuando presentamos las renovaciones, muchos no la consiguen por temas de antecedentes penales. Entonces, es un tema que tenemos ahora pendiente. Y bueno, también tema social, porque muchos no tienen familia aquí, entonces recurrimos a ayudarles a contactar con las familias, a traer la documentación. Con todo el equipo de tratamiento del centro intentamos colaborar, hacer actividades, talleres. Con el Consejo Islámico también trabajamos mucho, con el Consejo Islámico para temas de Ramadán, temas de fiestas del Cordero, fiestas del final de Eid al-Fitr, de Ramadán. También tenemos hacemos charlas sobre tema Islam para la convivencia y todo esto. Y luego, un tema también que trabajamos mucho con los jóvenes, y estaba conmigo la compañera Leila, que hemos trabajado mucho, es el acercamiento a los chicos. Entonces, para ellos somos referente, entonces nos cuentan sus penas, sus problemas, sus inquietudes. Y tenemos también está el tema de muchos tienen miedo al tema de la expulsión, porque claro, llevan mucho tiempo aquí y de golpe, de repente, el juez dicta sentencia de expulsión. Entonces ahí los chicos tienen miedo a volver al país, claro, porque llevan mucho tiempo aquí, para volver ahí no tienen nada, entonces es un tema un poco, es súper lento el tema, pero al final se juntan algunos se pueden escapar. Y lo que le pido a Dirección General, que nos pueda conseguir más mediadores, porque hay muchísimo trabajo que hacer con los jóvenes sobre todo. Muchas gracias. Gracias, Ahmed. Ara entraríem a la tercera pregunta i de fet ja entrarem, però sí que una reflexió. Els blocs eren de 20 minuts, portem 24 minuts, us he deixat parlar tots una miqueta, penseu que tenim 4 blocs i que moltes de les coses que heu anat dient segurament també es faré la pregunta més endavant. ¿Vale? Tot el temps que ens anem menjant en un bloc, doncs el traurem a l'altre. Per tant, us demano tots una miqueta més de brevetat. ¿Vale? La tercera pregunta la volia fer a tots els participants obertament, però com que falta la Xema per parlar, li faré en ella i després passarem a un vídeo d'una persona interna, d'acord? Molts dels seus companys ja ho han apuntat una miqueta, la idea seria cap on creus o cap on creiem que hauria d'anar la mediació intercultural a curt termini. Vale. Jo crec que a curt termini ens hauríem de centrar en un concepte, no?, que és com la crisi d'identitat de l'estranger, no? És a dir, la documentació és important, garantir la convivència és molt important, però s'ha de treballar des de la base en que totes les persones que som estrangeres aprenem, no?, tant a curt termini, a conviure en una dualitat, no? El que implica venir a una realitat completament nova, la qual no coneixes, a la qual t'has d'adaptar, has de fer un esforç molt gran, no? I també tens por, no? O sigui, tens por, pues, del que diran, de si m'accepten, si no m'accepten. I llavors, clar, si una persona desenvolupa aquest procés migratori amb molts factors de risc i acaba entrant dins d'un circuit, d'un sistema que és molt gran, no? Però no tothom té ni la possibilitat, ni els recursos, ni la sort de topar-se amb X persona que el tregui d'aquest sistema, no? Llavors jo crec que totes les mediadores i els mediadors hem de treballar arrel d'aquest concepte, perquè sí, la documentació com a mecanisme és important, però també has de garantir que aquest jove o aquest senyor amb el que treballes fomenti aquestes habilitats socials, que sigui conscient, no?, de que li tocarà arrossegar aquesta dualitat al llarg de la seva vida i ha d'aprendre a conviure amb algunes situacions que formen part d'aquest context social, no? És a dir, onades migratòries hi ha hagut al llarg de la història i continuaran havent aquestes onades migratòries. La cosa és treballar un futur molt llarg, que espero que arribi, no?, en el qual les persones que reben aquestes onades migratòries transmetin una actitud no només d'acceptació, sinó de tolerància.
perquè acceptar que mi vecino se llama Mohamed o Miroslav és molt fàcil, però tolerar, no? Tenint en compte tots els elements d'aquesta persona i interessar-te per ells, és una mica més complicat. I clar, en un context penitenciari on no només es suma aquesta diversitat migratòria, sinó que sumen múltiples històries que succeeixen al mateix centre, ho dificulta. I allà jo crec que tenim també una tasca molt, molt important, no? A través pues, d'activitats socioeducatives, etc. També dic que bueno, coincideixo una mica amb els companys, per no fer-ho massa llarg, de que s'està rebent molta població jove. Jo treballo a Lledoners, és un centre penitenciari d'adults, però quasi, quasi, cada cop estem rebent moltíssima població jove. Això genera molts conflictes, primer, perquè és gent jove, que es barreja amb gent ja molt adulta, que porten condemnes molt llargues, que tenen un sistema molt diferent, no?, de fer les coses, i clar, s'ha de fer ja moltíssima contenció, tant amb els estrangers com els autòctons que venen a presó. I fer tota aquesta càrrega de feina, no?, d'intentar establir una convivència, una cultura de pau, implica fer moltíssima pedagogia. No només amb aquests joves, amb els adults, sinó també amb els professionals que treballen al propi centre, no?, que potser tampoc estan acostumats a tenir aquesta realitat de joves si no han tingut l'oportunitat de treballar amb aquests joves. I bueno, un facilitador nostre, jo crec que, naturalment, no?, el fet de tenir una... Jo crec que el simple fet de tenir una persona que saps que parla el teu idioma o que coneix la teva cultura, encara que no el parli, genera que aquella persona tingui un context de comoditat per comunicar el que sigui. I jo crec que és molt important, com a mediadores, fomentar sobretot això, no? I tot l'altre pues, es va treballant de forma escalonada. I bueno, ja per tancar, com a context actual social, a Lledoners ens portaran dones, així que les dues mediadores que estem allà, pues, preparándonos para ello. O sigui que si algú avui vol fer alguna aportació d'ajuda, benvinguda. I ja estaria. Moltes gràcies. Doncs... Passarem un vídeo d'una persona interna. Muy bien. Pues vamos a la primera pregunta. La pregunta dice, ¿crees que en este contexto actual provocará algún cambio en la población penitenciaria en algún futuro relacionado con la mediación intercultural? Sí, lo creo. La verdad, se ve que los chicos están muy contentos, que viene gente aquí, se comunica con ellos y le apoya con los temas de documentaciones y la verdad, creo que está muy bien y causará mucho progreso. ¿Crees que en el ámbito en el que estamos trabajando, o sea, lo que es la documentación, el contacto con la familia, ¿no?, las dinámicas que a veces hacemos y tal, ayuda en la rehabilitación del interno? Sí, la verdad, hay mucha gente que entran aquí, no tienen ni el pasaporte, llevan tiempo sin estar en... Con el tema de documentación, con estar legal aquí, y eso le ayuda mucho a salir de permiso, porque cuanto más tienen sus documentos, más pueden salir y más oportunidad tienen de salir, instalarse, tener un padronamiento, buscar una oportunidad, la que sea. Pel segon bloc. El segon bloc hem parlat que sabíem sobre experiències actuals i activitats destacables. Farem la pregunta també en Jesús i en Julio per començar. Ens agradaria que compartíssiu alguna experiència significativa dels primers anys de l'obertura de la mediació intercultural. I repeteixo que és una mica el meu paper i us demanaré brevetat, d'acord? Si vols començar tu, Jesús. Endavant, perfecte. Només faré un apunt molt breu sobre una experiència, anècdota. Jo crec que és una lliçó apresa, una lliçó apresa. I després, des del barret del centre d'estudis, també vull fer el que la companya ha comentat de què podria ser, de cara a la pregunta, el futur de la
el programa d'interculturalitat, des del punt de vista, jo ja no podria opinar des de l'organització, però sí des del punt de vista del centre d'estudis. Ja m'avanço a lo que aquesta tarda, quan esteu convocats als diferents mediadors, treballaré. La primera, hi ha en criminologia una teoria que es diu del vidre trencat. És una teoria molt provada, molt provada, en investigació empírica, que diu, si tu deixes un cotxe en el vidre trencat en qualsevol barri i deixes un cotxe normal en qualsevol barri, parlem de perifèria, parlem de barri, com vulgueu, el que té el vidre trencat crida a continuar trencant vidres. És com una mena de reclamo, de, no, és que hi ha un cotxe aquí que ja ha començat, a la qual cosa crida. Si tu tens un contenidor de brossa que està ple i està ple, al final aquest contenidor s'acabarà omplint. Si en canvi està ben cuidat, de forma impoluta, o el cotxe està ben... Això no crida. Aquesta anècdota jo l'he pensat moltes vegades quan estava a l'inici, a Joves, Julio, perquè van fer, sense saber-ho, la teoria del vidre trencat, però a la inversa, que també funciona. Jo no l'he publicat, Jordi, però estava pensant, bueno, l'hauria de publicar, parlo amb l'Antoni Andrés, i l'ho publica a la inversa. En l'època aquella, jo dic perquè pot ser una lliçó apresa de cara al futur, en aquella època tenien persones amb conductes vandàliques a la presó de Joves, molt vandàliques, vidre destrossat, tot el mobiliari havia de ser antivandàlic, etc etc etc. I portat potser també de la idea a vegades de no saber ben bé o de no estar contaminat, jo venia de la presó de dones i res a veure, la conducta de les dones en presó no tenen res a veure amb les conductes dels homes en presó. Pues l'ingredient de la riquesa d'estímuls que tenien a dones, jo pensava que podia funcionar també. Jo vaig igual fer. En totes les ires de la part econòmica administrativa, no ho podem gastar, no tenim diners, això és una inversió perduda, i van posar quadres, mapes del Magreb, amb vidre. Van posar fotografies, inclús van posar, vaig anar directament jo a IKEA a comprar un rellotge d'aquells grans i vaig posar un en cada mòdul, també. Això trigarà 3 dies. La sorpresa va ser que tot el contrari, era com un element de cura. Doncs què vol dir? I és la lliçó apresa. A vegades s'ha de tenir pensament contraintuitiu per operar en aquestes organitzacions tan complexes. Què vol dir? Si aquest programa s'ha incrustat en la definició de programes que avui funcionen és perquè en aquell moment va haver com una mena de canvi de xip i jo reivindico, de cara al futur, seguir mantenint aquest pensament contraintuitiu, com altres vegades, i a vegades també prendre risc, una mica, t'has d'arriscar una miqueta, si no les organitzacions no avancen. I tenint reptes cada dia més gran, jo dic, la part d'equipatge que ha de tenir el directiu, la part d'estratègia, ha d'apostar per aquest àmbit. Més teories del vidre trencat per intentar buscar sortir. I va sortir bé. I la resposta està que ningú esperava que es consolidés, la feina bona que heu fet, Jordi, jo ho dic aquí, que és Julio, que es consolidés, però va ser per aquesta via d'anar al que no s'espera, perquè la resposta sempre acaba sorprenent. I aquesta resposta va sorprendre. Al final és canviar el xip cognitiu de que el que ha estat tota la vida i a partir d'aquí podrien tenir una possibilitat, no al 100%, perquè ningú avui pot dir que això funcionarà al 100%, però si no t'arrisques una miqueta, no, aquí no estem fent gran cosa, no acaba funcionant, i va funcionar. I dos, i ja acabo en aquesta part, i ja podries ja dir, ja no intervinc podria, a la tercera. Podria. De cara al futur, teniu un espai amb molts ingredients que podria ser ingredient de futur de cara a aportar coneixement i fer-lo millor. Tota la part de gestió i de programa ja està super en marxa. Carla està per aquí, magnífica professional. Però la part de coneixement, jo reivindico, jo m'avanço aquí a Helena i Anna, que podríeu tenir diferents itineraris que el TC estaria encantat de col·laborar. Lliçons apreses del programa, tota la part de
una mena d'observatori de com està funcionant les diferents benchmarking de la millor pràctica, la pràctica excel·lent o pràctiques, o sigui, que tenir espai, o bé un grup de treball que vulgui fer alguna cosa d'encàrrec o bé comunitat. O sigui, que teniu mil coses per aprofitar que el CEFES està compromès en aquest tipus de programes per fer una mena d'espai de suport a tota aquesta part d'intervenció que esteu fent. Gràcies. Julio, breument, si podries apuntar algunes experiències passades. Dos minuts, no, la broma. Bueno, jo crec que lo que és interessant és que estem pensant en la mediació intercultural com un bolet, no? I la mediació intercultural formava part d'una... Estic parlant del començament de segle, estem parlant de l'any 2000 i pico, no? 2002, 2003, 2004, en endavant. I la mediació estava incrustada en una visió, no? del coneixement de la diversitat i del reconeixement de la diversitat dintre dels centres, no? Que penso que, bueno, anar més enllà de la dada aquesta del 40% i pico són estrangers. Bueno, i això què significa, no? Són estrangers, estrangers és una categoria igualitària, no, estrangers és una diversitat, no? Dintre dels estrangers i que ven de tot, no? Bueno, jo soc, entre altres coses, soc de l'Uruguai, no? Aleshores, jo penso que el que va ser interessant, bueno, i aquí el Jesús Martínez és el responsable, no? De una vegada que passa de joves a la direcció general, l'impuls d'un programa que, bueno, jo vaig començar a treballar en allò concretament, no? Un programa que li dèiem Programa d'Educació per a la Convivència en la Diversitat. O sigui, aquest nom lo escoltem ara i diem, ah, mira, interessant, no? O sigui, abans la directora parlava de la convivència, no? I de la diversitat. I penso que aquest programa va enmarcar molt bé la tasca de los mediadors, no? Ells van aportar, les mediadores, van aportar molt impuls, no, a aquest coneixement, i el programa va impregnar els centres d'un interès per la diversitat més enllà de no m'entén per la llengua. No? Bueno, no m'entén per la llengua, no només per la llengua, no t'entens perquè no entens la manera de pensar, la manera de menjar, la manera de creure, no? en la vida i en com se resol la vida. I el programa aquest jo penso que va ser d'una gran importància, tot i que segurament ara està una mica desaparegut al centre, perquè va ser la contaminació, no? De la idea de la mediació intercultural per tot el professional. Només per sintetitzar seria aquesta la idea que voldria ressaltar. No? Gràcies, Julio. Entraríem en la segona pregunta del bloc 2 i li faríem a la Chaima i després passaríem a un altre vídeo. La pregunta seria, què és el que més et motiva de la teva tasca com a mediadora? Jo crec que si parlem en un pla general, a tots es motiva veure resultats, no? Encara que costa, s'ha de treballar molt, s'ha de fer molta pedagogia, s'ha d'invertir molt de temps, però al final veu resultats, no? Resultats que són petits, com per exemple, no sé, no? Facilitar un vincle familiar entre un intern, un professional i la seva mare amb la que porta sense parlar 3 anys o 2 mesos. No? També el fet de tenir l'oportunitat, no? de poder parlar amb diversos col·lectius i també posar-nos en una postura de sortir, no? D'aquesta zona de confort. És a dir, jo, per exemple, principalment interactuo amb els àrabs, no? Però a vegades no és un àrab, no és una persona d'origen marroquí, algerià, la que va interactuar amb mi. És una persona d'una altra cultura. I això també implica dir, jo també haig de fer un esforç per interactuar amb aquestes cultures, per conèixer-les, per esforçar-me, no? I a la llarga tu veus un resultat positiu d'aquesta persona, no? Un agraïment, un apropament amb els equips, no? Per exemple, jo què sé, us poso un exemple de Lledoners, eh? Estic personalment molt contenta d'haver fet un projecte conjunt amb escola i arrel de fer aquest projecte, la gran majoria de nanos joves que abans no assistien a escola, mai anaven, doncs han començat a tenir un compromís amb escola des de l'any passat i no han faltat cap dia a escola. Això què garanteix? Pues que fomenti la llengua, que puguin començar a anar als programes de tractament sense necessitat de tenir un suport més individualitzat, no? Que tinguin més autonomia. I seguint amb el que deia una mica el company, és que ja no és només no hablar mi idioma, és que és no entén tot el meu percepte, no? Tot el meu conjunt cultural.
i és molt més complex del que sembla. Però jo crec que principalment això, no, rebre feedbacks positius, ampliar el ventall intercultural, no només en el centre, sinó que el nostre propi, i també, per altra banda, fer, no, fer que aquesta persona trobi un lloc allà dins, i un lloc que no sigui de caire segregat. Els marroquins van amb els marroquins perquè no m'entiendo amb els marroquins, no? Sinó que ampliïn aquest vincle de convivència. I també és un fet que dona l'oportunitat, no, de noves necessitats, també impliquen noves metodologies, impliquen nous reptes, impliquen noves estratègies, impliquen saber que a la llarga desenvolupes capacitats noves que poden donar resposta, no, a aquestes necessitats que presenten aquests usuaris. I ja estaria. Moltes gràcies, Jaime. Si podem, passarem al segon vídeo. Lo que más valoro de las funciones que hace un mediador, el mediador en este caso, es sobre todo la posibilidad que nos da de podernos expresar tranquilamente, porque este es un ambiente muy cerrado y entonces las personas a veces no estamos suficientemente tranquilas como para hablar y podernos expresar para solucionar los conflictos. Con lo cual creo que el mediador es muy importante para ayudarnos en estos temas. Sí. ¿Qué es lo que más valoras de las tareas de mediador? Ah, el regalo que me han hecho en Ramadán. Eso, la verdad, fue un detalle, porque uno espera algunas veces como un detalle así, los festivales, como en las fiestas del cordero, de cualquier cosa, que vengan ahí un imán, que viene ahí a hacer su rezo con toda la gente. Se siente un poco la motivación de... ¿Cómo afecta esto emocionalmente, pues, al invierno, estando aquí en prisión? Uno recuerda un poco así también a su cultura, a sus raíces, y está más emocionalmente, nostálgicamente, tiene un poco así de volver a estar bien también, porque algunas veces las personas están aquí olvidadas, no tienen familia, se sienten solos, y en cuanto hay una reunión así, la gente se motiva a estar bien. Me ha gustado a mí, la verdad, estar ahí rezando con todo. Fue muy bueno venir un hombre de fuera y hablar un poco así con nosotros. Todo estuvo muy bien. Y no para mí, también para los gitanos, cuando vinieron a tocar la guitarra, a cantar flamenco, estuvo muy bien todo. Así, cuando viene gente de fuera a hacer cualquier actividad, yo hice con el... Mod Fitness, ese que hace respiración, era un chico muy simpático, y siempre que viene gente afuera a hacer cualquier actividad aquí, sientes un poco que aún importas a alguien que viene aquí voluntariamente a hacer su... Sí. La verdad, apoya mucho. A mí me apoya cada vez que viene alguien afuera y te habla, o cualquier apoyo, te muestra un camino donde puedes escoger cuando sabes, eso es un gran apoyo. Quin missatge motivacional donaries a les persones? Que no desesperin, que sempre hi ha algú que els hi obre la mà, que moltes vegades venen de fora pensant que els hi han dit moltes vegades que no, però que a se'ls hi diu que sí que poden fer moltes coses que creuen que no poden fer, que poden aconseguir moltes coses si s'esforcen. M'ha agradat molt l'entrevista a l'intern, perquè ha posat en valor coses que ell ha considerat importants, com el tema de la documentació, com el tema de que es facin activitats culturals en les que puguin participar, que vingui gent de l'exterior, que aquí demostra que hi ha diversitat cultural, perquè hi ha gent d'ètnia gitana que han col·laborat en les festes tocant la guitarra, voluntaris que hi han participat, els mediadors. Aquí es veu que els interns agraeixen qualsevol cosa que vingui de l'exterior, que se'ls escolti,
I jo doncs sempre els dic que no desfalleixin, que tenen una mà oberta sempre, que els ajudarà i que ells han de posar part d'ells mateixos per aconseguir-ho també. Jo sempre penso que haig de dir sí, que no és molt fàcil dir-ho, però haig de dir sí. I si algú em diu no, jo penso que continuaré lluitant perquè aquest no es converteix en un sí. Ja està. Molt bé, Enriqueta. Bones paraules per tancar el segon bloc. I entrarem en el tercer, tot i que realment ja ens heu apuntat forces pistes, que seria quines dificultats i quins reptes són actualment. Hem parlat de la documentació, hem parlat de possiblement algunes altres de recursos, però també és veritat que venim de fa 20 anys i que les coses han anat fent un camí, no? I en aquest sentit li preguntaria a Julio en quines dificultats principals us heu trobat en principi, a diferència de les actuals. Bueno, molt breument, perquè crec que s'han parlat moltes coses, no? Però bueno, jo per destacar, i parlo d'aquí una mica una mirada des de direcció general, no? Des de lo que seria una mica la coordinació del servei. Jo penso que lo primer va ser la definició de la figura de dificultat, no? Bueno, la dificultat de la definició de la figura del mediador al centre penitenciari, no? Per una banda, per el propi mediador o mediadora en aquell moment, i per altra banda, per la gent que l'acollia, no? Sempre estàvem en la discussió, jo parlava abans si era la traducció, que, bueno, que jo semblava que era molt important, sembla que és encara, i deien, bueno, no, és la traducció d'una altra cosa, no? És una connexió de món, no és una traducció, no? També, bueno, me recordo el Joaquín Vergés que sempre deia, no? El mediador no es el educador de los extranjeros, ¿no? El mediador es mediador, ¿no? Y trabaja tan a las personas extranjeras como a las personas nacionales y crea vínculos, crea nexos. Yo pienso que ello van a ser las dificultades en cuanto a la funcionalidad. Y una dificultad muy importante, que Jesús la mencionaba antes y Enriqueta también la mencionaba de otra manera, era el tema econòmic, no? O sigui, era un servei que estava finançat amb molt pocs diners, cada any patíem, bueno, com continuarà, tindrem diners no, o no tindrem diners, penso que allò va ser un canvi important, no? En el moment actual hi ha molt més mediadors, figures mediadores als centres, els serveis tenen una estabilitat, intenten o s'intenta que es millori la dotació econòmica de cara a lo que serien les nòmines directes, no? Y bueno, pienso que serían las dificultades que yo diría desde la mirada nuestra, para mí en aquel momento. Gracias. Jesús, ¿podrías aportar? Molt breument, y faré un nexo entre el bloc 2 y el 3, tema motivacional y el tema 3, dificultad. Aquí faré un híbrido. Molt bé. He parlat abans del Galeano, que era no el Joan Galeano de Quatre Camins, sinó de l'escriptor, que se li atribuïa una frase. Al Robert Louis Stevenson també, no sé si és seva o no, se li atribueix la frase. El més important és el camí, el viatge que arriba. Quan arriba, ja... jo crec que aquest programa té això. I explico per què. És un programa nou que té ingredients que no hi eren, a la qual cosa sou protagonistes d'obrir un camí que jo crec inèdit a Catalunya. Jordi, jo crec que la resta, i aquí hem estat sempre pioners del que se feia a tota Europa, a la qual cosa jo crec que tenia un capital de coneixement importantíssim. Heu de tenir aquesta visió de esteu conduint per un espai que té novetats, que té assombro, que té curiositat, que té dificultat, però l'heu de gestionar com un element de... Bueno, jo vull estar allà perquè estem fent obrir un camí inèdit. I dit això, jo torno a dir. Us heu de tenir aquesta visió de compartir el coneixement, de millorar-lo. Sou tantes persones avui que teniu aquesta... segurament les aportacions que teniu són multiplicatives. Entonces, la idea és, i és el repte que torno a presentar des del CECE, si voleu que això arribi a una segona fase, a una segona generació,
a tenir una visió més atinada de com s'ha de conduir tot això, doncs teniu la possibilitat de fer aquesta reflexió contínua. Ja sé que esteu molt atabalats, que els contractes que són el que són, que les hores esteu molt vinculat a la feina que heu de fer, efectivament. Però bueno, penseu en un marc cognitiu més ampli, per tal si hi hauria algun tipus de mediadors o d'intermediaris que podrien facilitar que vosaltres esteu reportant el vostre coneixement i a la vegada això acabi convertit en una trobada anual d'explicar tots els avenços que s'han fet en els programes de cara a la comunitat global, tant les persones que intervinguin, com persones que estiguin en les organitzacions, com persones que estiguin en experiències similars en barri, el que fareu avui en les taules rodones que tindreu a continuació. Gràcies, Jesús. I ara parlaríem de les dificultats actuals i, per tant, m'agradaria fer la pregunta a l'Ahmed. Quines són les dificultats actuals? Hem parlat de documentació i altres cosetes. Si podries aprofundir o afegir algun altre repte o dificultat que us trobeu al vostre dia a dia? A part de la documentació i tot el que lleva a aquest tema, tenim el tema de falta de... Falta no, però tenim pocos mediadors. Entonces, quisiéramos tener más, porque hay mucho trabajo que hacer y necesitamos más mediadores y mediadoras. Molt bé. Chaima, podries afegir? Jo crec que una altra dificultat molt important de la tasca que desenvolupem és la gestió de la frustració, no? Que hi ha molts cops que es fa una quantitat de treball molt gran i malauradament l'objectiu, no, que es té a l'hora de pensar aquesta feina, pues, no s'acaba de consolidar del tot o no es pot aconseguir en aquest moment i s'ha de pencar molt més per aconseguir-ho. I no sé, jo com a consell donaria això, no, que hem de ser molt conscients que s'ha de fer com una feina molt paulatina, insistir molt, no? Com han dit, és un projecte dins del seu relativisme jove. S'ha anat consolidant molt la figura de lo que és la mediadora i el mediador, de què és el que es fa, però encara no totes les figures, no, que formen part del circuit en són conscients. I s'ha de fer una cosa que ens recorda molt la Marta, la nostra coordinadora, que és la pedagogia. S'ha de fer molta pedagogia i s'ha d'explicar molt quina és la tasca i com es fa la tasca i per què hi som allà. I és una cosa que cansa, que frustra, que es repeteix moltíssim en bucle, però és necessària, no? I crec que al final, no sé, no? Quan creues la porta i surts de la feina, t'has de quedar amb lo positiu. I lo negatiu ja, pues mañana, con la siguiente jornada, ho anem treballant. Però jo diria això sobretot, adaptar-se al centre penitenciari, treball paulatí i gestionar molt la frustració, molta gestió emocional. I una manera positiva, molt interessant. L'última pregunta de reptes i dificultats, i preguntarem a l'Enriqueta. Quins consells donaries als que venen, no als companys que tenim ara aquí, sinó als que vindran? Els companys que vindran, que vinguin amb il·lusió. Que no es frustrin, perquè amb voluntat tot s'aconsegueix. Quan tens ganes de fer coses, les fas. Per molt impediments que et posin, si tu les vols fer, les faràs. Amb educació, en coordinació amb la resta de professionals que hi treballen, per suposat. Perquè la figura del mediador cultural, recordo que en els inicis, no estava gaire ben vista per la gent que hi treballava al centre, perquè els veien com, no sé, com un invasor, no? No sé si m'enteneu, és el que penso jo, que venien a envair a l'espai dels funcionaris. A veure, ara nosaltres que estem aquí fent una feina, aquí venen aquesta gent a fer altres coses diferents. I no és així, no? Han vingut a sumar, a ajudar-nos a entendre la diversitat que hi ha, ja no tan sols per l'idioma, perquè jo no parlo idiomes, jo només parlo català, castellà i una mica de gallec, però no he tingut mai dificultat per entendre'm amb cap intern de qualsevol nacionalitat, mentes amb tots. Quan no entenien la meva llengua, pues,
he demanat ajut en un mediador i tots junts hem fet la tasca que havíem de fer i ho hem aconseguit. I els que venen de nou, doncs dir-los que treballin amb molta il·lusió i que si troben entrebancs, doncs no passa res, no tanquis la porta. Si avui no aconsegueixes, ho aconseguiràs demà. I és el que jo sempre he pensat, és el que he fet i sempre he aconseguit el que he decidit aconseguir. Sempre he tingut records, també ho he dit, de part de la direcció. He tingut uns bons companys de mediació intercultural. La veritat és que no tinc res a dir, perquè és que ha sigut excepcional la col·laboració. I bueno, que vinguin amb il·lusió i ganes de treballar. I ja està. Si tu ets una bona persona i ets treballador, aconseguiràs moltes coses bones a la vida. Res més. Gràcies. Si algun membre de la taula vol dir, complementar algun aspecte més de quines reflexions o què li dirien a les futures persones mediadores, doncs hem guanyat una miqueta de temps, o sigui que teniu temps, i si no passarem al segon bloc. Doncs passarem al segon bloc, que seria l'últim. L'últim és el perquè de la mediació intercultural. Crec que també ens heu donat molta, hi ha algunes idees del perquè, sobretot al principi en el bloc com feien referència per què l'origen d'aquest servei. I per tant, bueno, començarem amb la Chaima. El perquè, quina és la necessitat real? Ja sé que ho he dit moltes coses, podries, si vols, fer un resum. Quina és la necessitat real de la mediació intercultural i per què ha de seguir estant? Bueno, existeix una realitat social, no? Com bé han dit, hi ha un percentatge molt ampli de població estrangera i abans de la mediació, doncs probablement el circuit que estava muntat, no, dins dels sistemes no estava preparat per donar una resposta, no? I llavors, arrel de que s'incorpora una figura de caire intercultural en els centres, es comença a donar resposta realment a aquesta necessitat. I jo crec que també és com un efecte rebot d'exemple, no? Encara que no és l'objectiu que es persegueix. El fet de que unes persones estrangeres que venen aquí i pel motiu que sigui acaben dins d'un sistema, no? O sigui, privades de la seva llibertat, puguin veure que amb feina, treball, repetides, amb treball i fent les coses bé, no? Tu també et pots incorporar d'una forma completa, no? En aquesta societat, el fet de que no només vegin com a figures professionals gent autòctona, sinó que vegin gent diversa, no només els teus companys de mòdul, no? Que puguis dir, ostres, doncs mira, aquí hi ha gent que treballa i són de moltes cultures diferents, no? I és una figura professional com qualsevol altra. I bueno, com a resum, doncs, jo és que faig com mucho hincapié en això, en el dualisme en el que viuen els estrangers. I jo crec que és una de les principals necessitats a les quals s'està donant resposta. Molt bé. I donarem veu també a una persona interna que es beneficia del servei, a veure què ens diu. Yo creo que es muy importante la mediación intercultural precisamente por los diversos idiomas que hay. Y entonces la gente es muy difícil que se pueda entender y a veces esto es lo que causa malos entendidos. Con lo cual me parece que un mediador que puede interpretarlo mucho mejor es muy bueno para las personas, para el entendimiento y para que haya una más buena integración entre todos. Y la una cosa más o especificar algo más sobre la mediación, dice, ¿hasta dónde te gustaría ir en la mediación intercultural? Well, me gustaría que trabajara gente que no se fueran siempre catalanes, que fueran de otros países en el exterior, porque siempre que cuando hay cualquier funcionario que es extranjero o psicólogo o cualquier persona se siente un poco más uno se siente más atraído de hablar con él, porque cuando habla alguien con tu propia lengua, te sientes más suelto en hablar sobre tu vida o sobre las dificultades que tienes y eso. La mateixa pregunta a qualsevol.
Enriqueta, ja has parlat bastant. Tenia aquesta pregunta per tu, però era si algú com en Julio, en Jesús o l'Ahmed, perdó, podria afegir alguna cosa més. El per què de la mediació intercultural, per què de seguir estant, Ahmed? Como ha comentado la compañera Sheima, el tema de, es una realidad cultural por tema de multiculturalismo, por la convivencia de distintas nacionalidades. Entonces, es un servicio muy, muy, muy importante y muy vital actualmente en el ámbito penitenciario para la convivencia, para el entendimiento, para tener, convivir con dos culturas, ¿por qué no? Y con varias culturas. Con respeto y tolerancia y el día a día, lo que intentamos fomentar también. Molt bé. De ben segur que la tolerància últimament a la societat d'avui en dia ens fa bastant de falta, eh? No només dintre presons, sinó a fora del com venen els temps. Entraríem a l'última pregunta. Fins a on ens agradaria arribar amb la mediació intercultural? Fa 20 anys, en Julio i en Jesús han explicat molt bé què era l'origen, ara portem 20 anys. Serien capaços d'imaginar-nos què faltaria per la mediació intercultural d'aquí 20 anys més a dintre en els centres penitenciaris. De ben segur que en Julio i en Jesús podrien ser molt optimistes i pensar que el 2022 tindrien aquest servei i això estaria tan instaurat, a lo millor no, però què voldríem d'aquí 20 anys? I és un torn obert a vosaltres, Julio, tu que segurament tens més perspectiva, què t'agradaria que fos la mediació intercultural d'aquí 20 anys o d'aquí 10? Bueno, jo crec que estem vivint un món i una societat en una situació una mica preocupant. Quan dic preocupant no lo dic en sentit derrotista, no? Sinó al revés. Jo penso que tenim un repte molt important al davant, no? Que és que hi ha la força d'un discurs molt xenòfob, molt excloent, no només de la gent estrangera, sinó també de la gent en situació de vulnerabilitat, no? I jo penso que, bueno, que per mi la idea de la mediació és la idea de la impregnació, no? De que sempre he dit, no? Bueno, tenim figures mediadores als centres, però els centres han de ser mediadors i crec que vosaltres, mediadores i mediadors, heu jugat aquest paper. Enriqueta abans ho explicava molt clarament, no? Ella és una persona sensibilitzada i el treball aquest de contacte amb mediadors ha permès amplificar, no? Aquesta idea. I penso que és això, és una actitud, no? Per a mi la mediació és una actitud que hauria de ser de cada persona en la seva pràctica diària, per a mi, no? O sigui, per exemple, trencar estereotips, no? La curiositat i el respecte vers l'altre i el reconeixement, no? O sigui, no hi ha, no? Sempre diem en l'antropologia, no hi ha cultures superiors ni inferiors. Tothom tenim una manera de viure i tothom tenim punts de trobada, que això és el més important, no? Tenim punt de trobada. Tenim, quan parlem amb persones que no són de la nostra societat, veiem que tenen preocupacions similars a les nostres, tenen necessitats iguals a les nostres, no? Tenen creences, no? Que, bueno, pots trobar inclús punts de contacte, no? O sigui, tot allò és el que s'ha de reivindicar, no? És el punt de contacte i el punt d'entendiment i després un espai comú, no? Que jo penso que les polítiques d'integració també s'han de fomentar i penso que aquí la mediació té un paper important, no? La integració no pot ser la dissolució de lo propi, no? La integració ha de ser, bueno, que tothom aporta en un cercle comú, en un espai comú i després hi ha coses comuns dintre d'aquest espai. Bueno, per mi és una mica aquesta visió i bueno, què m'agradaria? M'agradaria que no ens contaminéssim dels cants de sirena, no? Ara mirem Itàlia, per exemple, bueno, ja veurem què fan, no? Però, clar, diem, quan una societat vota per polítiques on està dient que hi ha persones que no tenen dret a viure en una societat, diem, bueno, allò és bastant preocupant. Aquí, per sort, los tenim, però estan una mica acotats, però no em confio gaire, no? Jo penso, bueno, dic, no faig opcions polítiques, eh? Faig opcions personals i penso que és una responsabilitat de cadascú, no? Tot allò, aquests rumors que arriben per WhatsApp, bueno, se poden desmuntar molt fàcilment, no? No hi ha això. Allò és part d'una política que, bueno, que permea i arriba fins a la base i nosaltres des de la base
ens encarreguem de distribuir bulos, no? Fakes, que diuen ara en anglès, però bueno, per mi és aquesta la idea. Molt. Endavant. Tirant del fil que planteja Julio, també molt breument, si aquí en aquesta taula hagués estat un profe de SADE, què hauria passat? S'hagués portat tota aquesta experiència. Caso d'èxito és SADE. Va ser el tancament de la Model. Caso d'èxito, cada any a los alumnos, por favor, la Model, otra vez. No. Caso d'èxito, què vol dir? Reivindiquem 22 anys de treball ben fet on no s'esperava, hi ha una realitat. Efectivament, n'hi ha rectes, n'hi ha problemes, n'hi ha molta cosa, però jo crec que hi ha diferents itineraris per seguir. I jo, ir a la piscina i ofereixo un. Si voleu comprar, compreu, si no, no compreu. Dic, cas d'èxit, què vol dir? Que ara, en l'època en la que estem, necessiteu tenir musculatura. Que avui és un gimnàs que hem posat aquí al CFE, musculatura, què vol dir? Identitat de professionals nous que heu vingut per posar un ingredient que abans no hi era i que està sortint, traient la pressió, els sesgos que moltes vegades tenia, està triomfant perquè està ben conduït i són professionals. Llavors, què vol dir? Quan dic musculatura i faig el lligant el que diu Julio, mediadors interculturals, necessitem mediadors socials. Avui, més que mai, està polaritzada la societat. Anem a un espai de trinxeres. Deia, també, per recordar-me del gran antropòleg català, el que està en Atapuerca i aquí el Eudal Carbonell, que deia el mediador és el que està a les dues voreres i és el que té una pota en un costat i és el que ha de fer el gigant. Jo dic, 20 anys de lliçons apreses és per fer una reflexió per no ja per l'àmbit de la presó, sinó per l'àmbit social. Heu fet molt recorregut, com dir, tenint ingredients, que és el principi actiu que hem de saber tots, perquè tenim un panorama aquí davant, ha citat les recents eleccions a Itàlia, tenim ciutadania no crítica, que se'n passa tot. Jo crec que aquest és un moment de dir, anem a plantejar, dir, explicar, difondre el que hem après 20 anys fent aquesta tasca tan oscura al principi, tan dura, i que podem dir alguna cosa. Jo crec que aquí teniu un marge per fer-vos un reconeixement de feina ben feta en un àmbit que no era propici i que era precisament el més complicat per fer el que jo dic de SADE d'un cas d'èxit. Amb aquí jo me va interessar. Molt bé. Jaime? Bueno, jo com a aportació dic que molts cops, no, tots aquests estereotips, prejudicis, no, que s'han comentat, no només són socials, no, sinó que molts cops són institucionals i de caràcter burocràtic també, no? Es troben a les lleis, a les normes, als articles, als decrets, i és molt difícil generar aquest impacte, no? Però també crec que actualment ens trobem en un context social, encara que hi ha moltes coses que són negatives, un aspecte positiu és que hi ha moltíssima gent que reivindica moltes coses, moltíssimes, en l'aspecte social, no? L'altra cara de la moneda és que quan tu generes tot un sector global que reivindica coses de caire positiu, no, es troba l'altra cara, que és, pues, la gent que està en contra d'això, no? Com tots els fenòmens històrics que ens succeeix. Llavors, clar, sonarà molt utòpic, no, el que diré, perquè és gairebé impossible, però tant de bo dintre de 20 anys, no, en aquests prejudicis i estereotips, pues, no estigui tan equilibrat aquesta franja, no, de pro i en contra, sinó que la de pro vagi en augment i la d'en contra disminueixi. No? És molt difícil de fer. Gairebé utòpic, però s'ha de treballar. No? És a dir, si hem tingut avui aquí l'exemple, no, de 20 anys enrere, una cosa tan bàsica, no, no es va poder aconseguir i avui dia sí que s'aconsegueix, pues 20 anys és molt de temps, es poden aconseguir moltes coses, no? Xarxes intercomunicatives i moltes ganes, suposo. Molt bé, gràcies, Jaime. Ahmed, voldria fer alguna cosa més? Enriqueta? Estem bé?
doncs tenim bastant, tenim el temps de fet suficient i que ens havíem preparat per torn obert de paraules. Jo escoltant-vos, no sóc expert com vosaltres, tot i que també hi he treballat un petit període de temps, és les persones estrangeres estan sobrerepresentades en el sistema penitenciari, també ho estan en altres serveis de l'administració, podríem dir des d'infància i des de serveis socials. Per tant, crec que això el que dona la volta és que és obvi, no?, que la persona migrada no és el tema, sinó que és com acollim i com ens organitzem com a societat. I després una altra reflexió és que em dona la sensació que en els centres penitenciaris possiblement hi ha menys conflictes relacionats amb tolerància i odi que els que ens podem trobar a la societat. Aleshores, hi ha una part d'humanitat que aquí és on ens perdem, no? I que crec que tota la societat i tot el sistema és un reflex d'això i que alguna cosa, i alguna, més d'alguna cosa, s'està fent bé en aquest cas en els centres penitenciaris, tot i que hi ha molta feina a fer, però també n'hi havia molta a fer, no? Per tant, una mirada positiva, la gestió de la frustració en què tenim límits que estan sobre els nostres rols professionals, com podrien ser les lleis, principalment la llei d'estrangeria, que dificulta molt tot el que és el tema documental. Per mala sort no està a les nostres mans i ho hem de gestionar d'una manera o altra, no? Perquè aquesta realment és la realitat d'aquí i de molts països d'Europa i d'Occident en general. I res, motivar a les persones que esteu aquí, que també ens interessaran molt les vostres preguntes que podeu dirigir a qualsevol membre de la taula. Tenim uns 15 minutets. Moltes gràcies per la tasca que esteu fent. Jo em dic Omar, soc mediador, persona mediadora, i soc agent comunitari també de salut. I crec que la pregunta que has fet d'aquí 20 anys que podem aconseguir, crec que 20 anys és molt, com ho ha dit la companya. I crec que si hi ha una voluntat política es pot millorar les coses d'aquí uns mesos. El que veiem nosaltres com a persona professional, la nostra figura no està reconeguda. No està valorada. És trist. Segurament hi ha gent com que treballa en el món social que està lluitant per millorar la figura d'aquestes persones. Crec que hi ha falta de voluntat política real per fer aquest canvi. I avui estem aquí, crec que tots plegats podem fer proposta de millora per a que aquesta figura sigui una figura reconeguda. I veig que la companya i el company que estan aquí són professionals i també els professionals que són experts que han treballat amb ells ja diuen realment la importància d'aquesta figura, però en la pràctica falta moltes coses a fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Se sent? Bueno, jo em dic Raúl Martínez i ara estic jo jubilat també, com el Julio, però era subdirector de CEPAIN. I bueno, jo crec que hi ha un tema que en la situació actual de la mediació intercultural, a part del que deia el company, que és el reconeixement de la figura professional, que estem perdent terreny i és en la formació. O sigui, no tenim des de fa molts anys una formació que reconegui aquesta figura, però que li doni les eines necessàries, que no són poques, per poder portar a terme la seva tasca. Per tant, pensant a futur o des del punt de vista del propi govern, es pren en sèrio la figura mediadora intercultural i genera un procés de reconeixement d'aquesta figura i un sistema de formació, sigui reglat o no reglat, però contundent, que els doti de les eines i dels coneixements necessaris, o ens estem trobant que cada vegada ens costa més a les entitats que hi treballem en el territori i que utilitzem aquesta metodologia i aquesta praxis de poder trobar persones adequadament formades en la mediació intercultural i en la,
sí que hi ha formacions de mediació a molts nivells, penal, familiar, etc., però queden fora de l'àmbit social i de l'àmbit, diguem-ne, del que seria propi d'aquesta mediació entre persones que perteneixen a àmbits culturals diferents i que, per tant, tenen un concepte del món i de la seva relació amb les demés i amb la seva relació amb la realitat diferent i que s'ha d'ajudar a conjuntar precisament per evitar aquests conflictes. Aleshores, jo faria una crida una mica també des del punt de vista institucional a treballar en aquesta direcció, no? Com deia el company Omar, el reconeixement de la figura, però aquest reconeixement no pot passar o no pot succeir si no hi ha una formació realment forta, o sigui, no 30 hores de no cursets, cursillitos, sinó una formació a l'abast de més, perquè sí que n'hi ha formacions universitàries a nivell de postgrau, però que estan molt vetades a persones que no tinguin o reconeguda la seva titulació, encara que la tinguin a altres països, o no tenen una titulació universitària. Per tant, crec que aquest seria un tema central on focalitzar-se de cara als anys vinents per dotar-nos d'aquesta formació en temes de mediació intercultural. Gràcies. Bon dia. Em dic Sam, tècnic d'acció comunitària de la Fundació Josep Aym. En primer lloc, constatar que Catalunya és pionera i que no sé si a altres llocs existeix aquest servei de mediació intercultural en àmbit penitenciari, encara que ho existeix, que Catalunya és pionier. Si ets pionier, si has engegat una iniciativa que tant de bo necessària perquè connecta els professionals com ho entès i amb les persones privades de llibertat, crec que és necessari i bo de fer-ne una avaluació de quin ha sigut l'impacte d'aquesta actuació en l'àmbit penitenciari. No? Perquè molt sovint es parla de mediació en l'àmbit de les escoles, en l'àmbit sanitari, a qualsevol lloc, i a vegades a la demanda, no? Necessitem un intèrpret, alguna cosa així, no? Però en aquest cas, tenint en compte que es tracta de persones en privació de llibertat, que algun d'ells segurament han sortit, és molt probable que és molt difícil de fer aquesta avaluació d'impacte, però jo crec que és necessària per donar com a conclusions, el que deia Raül, no? De dir, si fem una avaluació d'impacte, veiem que és necessària, quin ha sigut l'impacte sobre les persones que han tingut aquest servei, persones recluses que ja han sortit d'allò i que el company deia aquestes persones amb la situació en la qual es troben, quan surten, tampoc no saben què fer, no? Perquè estan seguint en la situació de vulnerabilitat a la qual els ha conduït en situació a la presó, no? Per tant, jo, per resumir, m'agradaria que hi hagués una avaluació d'impacte, perquè qualsevol iniciativa política o el que sigui, o social, ha de tenir una avaluació de veure aquest 20 anys on ens ha portat, quins són els resultats, i sobretot fent preguntes a les persones que han beneficiat d'aquests serveis i als mediadors i mediadores, que segurament no és una feina donada a qualsevol persona, perquè entrar en la presó en si mateix hi ha un tabú, no? Hi ha on treballes? A la presó. Per les mateixes persones que hi treballen, penso que és necessari de fer aquesta avaluació d'impacte. Hola, bon dia a tothom. Veig a la pantalla 20 anys d'immediació intercultural. 20 anys, són molts anys. Jo me'n recordo. Vaig començar fa 16 anys. 16 anys. Vaig començar amb un contracte molt precari de 2 hores.
sembla mentida i encara estic treballant. Després de 16 anys encara estic amb un contracte molt precari de 30 hores. El mediador intercultural ha començat com una extraterrestre. Al principi entrem al centre penitenciari i ningú sap què és la funció exactament del mediador. Moltes vegades a mi m'ha preguntat als funcionaris què fas. Què fas aquí? Com si fos una altra persona d'un altre món. Ha costat molt per consolidar la figura del mediador intercultural. Actualment sí que estem molt integrats, estem treballant en coordinació amb tot l'equip de tractament i amb la direcció, amb funcionaris, però la nostra situació encara està molt precària. Per què molt precària? Vull explicar coses molt senzilles. El mediador intercultural no pot aparcar el seu cotxe on aparca tots els funcionaris. El mediador intercultural, quan entra a la presó, s'ha d'esperar una estona per entrar. Sempre entra puntual, però mai sortirà puntual per la culpa de l'acreditació. L'acreditació, tots els funcionaris, membres de l'equip de tractament, té la seva funció en l'acreditació. Aquest és psicòleg, aquest és educador, l'altre és jurista, però nosaltres no tenim acreditació que puja mediador en cultural, ficant Cooperativa Suara o Fundació CEPAIM. I moltes vegades ensenyes l'acreditació al funcionari i no sap la teva funció. Això també dificulta la nostra tasca. Diu, el que fas aquí, que ets voluntari? Diu, no, soc mediador intercultural, però l'acreditació no diu això. És una contradicció que estem lluitant fa molt de temps per millorar, pues, només una jo vaig demanar fa 4 anys només de posar mediador intercultural en la targeta de l'acreditació i no hi ha manera. És una cosa molt senzilla. Bueno, hi ha moltes coses i acabo aquí. No. Vinga, i gràcies. Bon dia a tothom. Soc Amdic Fouad. En primer lloc, moltíssimes gràcies als exponents per les vostres aportacions. Jo, la veritat, porto poc temps treballant com a mediador en aquest context perquè vaig treballar com a professor d'àrab i mediador en el Servei de Llengües Estrangeres i d'Origen del Departament d'Educació de Catalunya. Bueno, la meva aportació és que està relacionada amb els reptes dels joves internats. Jo dic que no sé, la veritat és que el tema de la documentació que ha sortit és molt important i aconseguir un contracte de treball per als joves, però jo dic que hem oblidat de parlar del consum de les drogues, que jo el considero que és la causa dels delictes. Perquè parlant amb molts joves, diuen que si aconsegueixo la documentació i un treball, això no els permet la reinserció en la societat. Jo dic que hauríem de desenvolupar programes perquè puguin reduir el consum de les drogues. I moltíssimes gràcies per tot. Hola, bon dia. M'agradaria dirigir una pregunta als companys que treballeu a centres penitenciaris. Jo en el 2015-2016 vaig treballar a Lledoners, per a mi sí, i em vaig sentir durant tot el temps que vaig estar allà, que van ser 2 anys i pico, molt sol. Em vaig sentir molt sol, al principi no tenia un lloc de feina, no? Era un mòdul a l'altre, bueno, on podia, on em deixaven. Vale? Llavors, us volia preguntar si us sentiu, o si sentiu que formeu part del centre penitenciari, si els professionals us fan sentir part del centre penitenciari,
o si sou l'última peça per quan jo no puc aconseguir X cosa, perquè em aneu a fer la mediació, no? O perquè em calmeu l'intern, o perquè jo em vaig sentir molt així, vaig haver de lluitar molt per reivindicar la meva figura, no discutint amb la gent perquè no sóc així, però sí que dient, no, no, ara no, i toca fer això, no? O aquesta no és la meva tasca, no? No sóc el recadero que va als consulats a fer les renovacions i torno, sinó que jo sóc una figura i haig de reivindicar la meva feina, que era 15 hores, no eren 30. Jo també tenia un contracte precari. I res, volia preguntar-vos com us sentiu actualment després de 20 anys. Fa 5 o 6 anys enrere era jo, i ara a veure com us sentiu vosaltres. Endavant. Vale. En primer lloc, dic que coincideixo bastant amb el que s'ha dit per aquí. Vale? Però, bueno, en relació a la pregunta que has fet, no? Jo crec que quan treballes en el món social, no? Depens molt de la persona amb la que treballes. Si sento que formo per al 100% del centre penitenciari, no. Sí, i no és una sensació subjectiva, sinó que també és objectiva. La resposta és no. Però, sí que hi ha individualitats, no? De professionals que per X o per Y sí que funciona amb ells aquesta feina, no? De pencar, i sí que t'inclouen en moltes coses. Jo parlo de mi, a nivell personal a Lledoners. Sí que hi ha professionals que tenen molt clar que no eres el recadero. Són la minoria, sí, però esa minoria que conserva un poquito de fe, no? I com s'aconsegueix la feina? És que, clar, ja ho he dit, tu pots insistir, tu pots explicar, tu pots fer molt, però hi ha un 50% que no depèn de nosaltres, que és que l'altra persona amb la que interactues, no, faci l'esforç de mentalitzar-se, no, i saber que, no sé, la mediadora árabe no està per echar la bronca a los 5 jóvenes que se han peleado hoy en el patio. Que si toca, toca, saps? En plan de, anem a fer una mica de consciència, de contenció, però no somos los broncadores, no? Puc dir que després de 20 anys això és una de les coses que encara falta molt treballar. Però sí que me quedo con eso, que hi ha individualitats que sí que han pogut, no?, cedir, que han dado el brazo a torcer i sí que accepten la tasca, encara que sigui minoria. Sembla que tindrem temps per una última pregunta. Dos? Molt bé. No, para contestar una mica al compañero. Perdón. Para contestar rápido al compañero. Ah, sí, tan. Bueno, totalmente de acuerdo. Es que recuerdo que cuando empecé en 2017, estaba así como un ovni. Entré ahí y claro, la figura no estaba reconocida, no nos conocía nadie, pero poco a poco iba haciendo vínculo con los equipos de tratamiento y ahora ya formamos parte de los equipos de tratamiento. Ya tenemos oficina, estamos dentro de los grupos y está todo anclado, pero al principio ha costado mucho, de verdad, pero mucho trabajo y perseverancia lo hemos conseguido. Gracias. Hola, bon dia. Mira, jo em dic Judit, sóc advocada en exercici i volia fer dos apunts. Un en relació al que deia la Maria Enriqueta López, que sí que és molt important el tema de la documentació en els centres penitenciaris. I com a advocats, a vegades ens trobem com molt sols també, lluitant amb el nostre client, de com fer les renovacions en els centres. Jo el 2003 vaig estar de coordinadora en una fundació en el que fèiem assessorament jurídic a través d'un conveni amb el Departament de Justícia. I sí que és veritat que fa, doncs això, no? El 2003 era potser com molt més complicat, s'ha anat avançant i potser a través dels centres penitenciaris s'ha agafat com més consciència, no?, de la importància de tenir documentada a tota la població estrangera, però a data d'avui encara ens seguim trobant amb aquests problemes, no? Jo em dedico al penal i al penitenciari
I he fet moltes reunions amb directors, amb subdirectors de tractament de centres penitenciaris, i una mica recau tota la responsabilitat en l'estranger, que té realment aquestes limitacions, no? Perquè moltes vegades ens entren, fan ingrés a presó via detenció, per tant, van sense absolutament res, val? Pot ser que no portin la documentació a sobre, pot ser que ni tan sols portin el passaport. Llavors, què passa? Que ens trobem que hi ha gent que no té recursos familiars a fora, que no té la documentació a dintre el centre i que el centre penitenciari, desconeix fins i tot que pot ser que tingui residència, que aquesta residència estigui a punt de caducar i que, per tant, se'ns estan produint caducitats fins i tot de llarga duracions a dintre els centres penitenciaris. Llavors, la meva proposta, o jo crec que hi ha d'haver altres solucions de recaure, és a dir, que quan una persona estrangera entra dintre un centre penitenciari, a nivell d'administració s'ha de poder fer la consulta, igual que fa el jutjat, la consulta a Policia Nacional de la situació administrativa d'aquesta persona, de quan és la seva data de caducitat, i fer un seguiment a nivell d'administració. Perquè aquesta responsabilitat cap a fora és com molt complicada, no? Precisament per aquesta manca. Llavors, clar, nosaltres també ens trobem limitats, no? Perquè ja vas fent gestions, intentes parlar amb un, intentes parlar amb l'altre, i tampoc es pot recaure tot, per exemple, en els mediadors, no? Perquè jo sé que ara últimament, amb un precisament del Centre Penitenciari de Joves, hem estat com batallant moltíssim perquè no hi havia manera de que li fessin la renovació, que la Policia Nacional dues vegades hi havia anat i no l'hi havien fet i se'ns va caducar dintre. Per sort, estava de preventiu, va sortir i hem pogut renovar. Però clar, aquestes situacions es van repetint a diari. Llavors, jo també penso que els mediadors tampoc els hi recau aquesta responsabilitat quan des de l'administració hi ha aquestes carències, no? Que potser serien molt més fàcils d'arreglar. I en segona part, el meu apunt vindria arrel de l'última intervenció del company i també una mica del que estàveu manifestant ara. Jo crec que no és pas dolent que els mediadors s'entenguin com una cosa externa al centre penitenciari. Com a concepte de mediació, aquesta objectivitat, aquesta imparcialitat, crec que pot donar com més seguretat o més garantia en els interns que no pas pensar que aquesta persona amb la que intentes confiar o que t'intenta mediar, fins i tot amb conflictes amb funcionaris o amb situacions de convivència i de règim intern, que puguin ser persones externes, no? En els que realment t'acabaran obrint un expedient disciplinari a dintre del centre penitenciari. Per tant, en aquesta part jo crec que no és dolent aquesta conceptualització de que siguin un element extern en el centre, no? I jo com a assessorament extern que fèiem a joves, ho agraïa, no? De dir, és que tu no ets del centre penitenciari, no? Ets algú que ens ve a ajudar i, per tant, la confiança és una altra, no? Que no ets algú que m'estàs, doncs, aplicant una sèrie de sancions o una sèrie de normatives o, bueno, doncs, era una mica això, l'aportació i a veure quina solució, doncs, podia haver-hi en aquest sentit. Gràcies. Suposo que haig de contestar jo, no?, aquest tema, ja que he parlat del tema de la residència. Bé, doncs, el centre penitenciari de Quatre Camins es fa, es renova en moltes residències, cada vegada més, però, a veure, és una cosa que, bueno, que em vaig decidir a fer-la jo, la directiva del centre em va deixar fer-ho, i, bueno, amb recolzament dels mediadors, perquè, clar, per poder tramitar una residència hem de tenir documentació. Sense documentació no la podem tramitar. Moltes vegades hi ha interns que no tenen res i per aconseguir el passaport necessitem com a mínim les partides de naixement. Si hem de trucar a Marroc, a Algèria, a qualsevol país per demanar a la família que, sisplau, ens enviï les partides de naixement per poder començar a tramitar el passaport i després continuar amb la residència, necessitem l'ajuda dels mediadors. Jo, per exemple, l'he necessitat, me l'han donat. És veritat que de vegades els he demanat que anessin a consulats a buscar passaports. És cert, els he demanat, però jo també hi he anat. Com a funcionària també he fet aquesta tasca. He anat a consulats, he anat acompanyada a vegades de mediadors perquè els coneixessin i els donessin tot el suport que necessitessin. Els he fet anar, els he demanat anar a comissaries de policia a recollir residències, perquè no sé si en altres centres, a joves ja, nosaltres sí, ens les lliuren a nosaltres directament les targetes de residència. No fan fer sortir els interns ni les venen a portar. Tenen la suficient confiança com per donar-nos-les. I alguna vegada algun mediador hi ha anat.
El tema que deia el company, que al principi se sentia molt sol, és cert, jo ho he vist, ho he viscut amb els companys mediadors. Jo els dic companys perquè sempre que he parlat amb la resta de funcionaris, sempre els he dit, són treballadors. Vale? Perquè, no, és que som... no us confongueu. Ells són treballadors i estan treballant juntament amb nosaltres per aconseguir una reinserció real. Vale? No una reinserció fictícia que, bueno, va, els hi fem quatre activitats i ja... No. La reinserció ha de ser real. I bueno, i ja et dic, nosaltres almenys controlem el tema de la documentació, l'anem controlant, i cada 6 mesos ve la Policia Nacional a renovar. Abans de fer la renovació s'han de fer les peticions i el fotut és que només ens diuen 2 dies abans quines renovaran i quines no. I clar, en aquests 6 mesos ens trobem la incertesa que els interns no saben si renovaran o no, perquè la policia m'ho diu 2 dies abans. Clar, i quan arriba el dia, ai, per què em veig sí i a mi no? No puc dir, són ells els que manen. Nosaltres fem els tràmits, però la policia és la que diu la resposta final. I el tema dels advocats, jo m'hi he trobat de vegades que advocats han trucat i han demanat, escolta'm, per què no m'envies que necessitem, perquè ho fem des de fora, perquè no totes les residències es poden renovar a presó. Hi ha residències que des de la presó no es poden renovar. Només ens deixen renovar les que són de llarga durada i les comunitàries permanents. I les que són de primera vegada o temporals només ens les deixen renovar si hi ha resolució favorable de la subdelegació del govern. Clar, si no tenim tota la documentació, en el centre no ho podem fer. Llavors, aquí sí que intervenen advocats, normalment, perquè ho han de fer per poders, els interns, perquè no es fan sortides a comissaries per renovar, perquè bueno, és una tasca que seria molts trasllats, molta disposició de vehicles, de persones per fer els trasllats, i com que seria un volum tan gran, doncs es va decidir que es fessin per poders. I aquí és on entren els advocats, la majoria de les vegades. Però que jo crec que sempre teniu la porta oberta. Si necessiteu qualsevol cosa, que la demaneu, que se us farà arribar. I no hi ha cap problema, des dels centres penitenciaris. Sempre que ho demaneu, sempre us apoyarem. I els mediadors, el mateix. Si algun al principi ho ha tingut malament, ho sento molt, demano disculpes amb el nom de qui sigui i bueno, jo crec que ara actualment els mediadors que estan treballant actualment crec que ho tenen més bé, que tenen un espai on treballar, que la majoria dels professionals, la relació que tenim amb ells és bona, és interactuar i si hi ha algú que no ho entén, doncs com a tot arreu, hi ha d'haver de tot a la vinya del Senyor, no? I ja està. I el Bilal, la intervenció que ha fet Bilal, no? Has dit que et deies que estic contenta del que ha dit, que a pesar de la situació precària ha continuat. Vol dir que això, vol dir que és una molt bona persona, que té una qualitat humana impressionant, perquè no qualsevol està disposat a donar el seu temps per ajudar els altres per tan pocs diners que en definitiva és el que mou quasi tot, no? Els diners, malauradament. Així és que, Bilal, estic molt contenta del que has explicat i que considero que tens una gran qualitat humana. Ens queden 2 preguntes que mirarem que siguin breus i després passarem a la pausa. Hola, bon dia. Perdoneu-me. Vaig amb la veu una mica fònica. Primer de tot, gràcies a les companyies del Centre d'Estudis, gràcies a la companyia Carla de la Direcció General, Julio, Jesús, mediadors, mediadores de Suara, Cepaim. La veritat és un gran dia, no? El fet que estiguem aquí tots i totes és també és un reconeixement, no? A la figura del mediador, mediadora i de tot el que és el servei, no? El nen ha crescut, ja és adult. Jo vaig participar o treballar de mediador durant molts anys, no? Des de l'inici vaig fer
la feina a joves i a Quatre Camins, del 2006 fins al 2017, són molts anys, i aquest servei, la veritat, la situació, si fem una comparació entre avui i a l'inici, es nota la diferència. Es nota la diferència que ara ja hem aconseguit moltes coses, moltes coses positives, malgrat que ara falta el reconeixement de la figura, falten aquestes dificultats, la situació precària, si encara tenim mediadors i mediadores a 30 hores, no? A jornada parcial, hem de buscar altres coses fora per complementar el sou, no? Ja sabem que el tema diners, com ha dit la companya Enriqueta, que mou tot, no? Però malgrat de tot hem aconseguit coses, seguirem lluitant, no? I gràcies a la implicació de persones com a Julio, Jesús, no? Als inicis, a mi sí també, la gran implicació de Joaquim Vergés, Sandra, Francesc, no? Totes aquestes persones, la veritat, gràcies a vosaltres, no sé, estem avui aquí i aquest servei pues existeix per oferir un servei, un acompanyament a les persones que més necessiten a les presons de Catalunya. Gràcies. Jo intentaré ser molt breu perquè volia respondre a moltes de les coses que s'han comentat perquè algunes s'han fet al·lusió i he pres nota de totes les consideracions que heu fet, sobretot quan parleu de precarietat, quan parleu d'integració, no?, dins dels equips de rehabilitació, que sé que és una cosa que hem de seguir treballant, el tema de la documentació, he agafat el repte que ha comentat el company de fer una avaluació de política pública perquè la feina que feu és una feina de política pública, no? La prestació d'aquest servei, i crec que ens podem posar d'acord entre les entitats que treballeu dins i nosaltres, el centre d'estudis, no? Com hem fet en altres ocasions per avaluar pues, aquesta tasca que esteu fent. I volia recolzar la proposta que ha llançat tantes vegades al passat del Jesús, no? De que intentem fer aquesta comunitat, no? En la que puguem representar-nos i representar que no siguin amb el foro d'aquestes jornades, no? Que poguéssim representar doncs, aquestes inquietuds i aquestes necessitats. Per tant, jo convido una mica a que aprenguem aquesta iniciativa, no? I volia també respondre a la lletrada, que m'ha agradat molt la seva participació. Estem treballant amb la taula de participació social aquesta qüestió que comentes, que és imprescindible. No podem deixar que es caduquin dins dels centres les documentacions. Hem d'estar amatents, no?, tota l'estona a que això no passi. I t'ho volia respondre perquè som sensibles a que això és una qüestió que passa i som sensibles a que tenim que abordar-ho entre les, doncs això, no?, les entitats de la comunitat, nosaltres, no?, i treballar tots plegats, no? A nosaltres ens agradaria molt clonar l'Enriqueta perquè és una persona que és molt sensible, no?, amb totes aquestes qüestions i amb la feina també d'integració de la figura del, no?, del mediador dins de la tasca, no? Però bueno, sabeu que les sinergies dels centres, cadascú té les singularitats i les personalitats, no?, que té i us asseguro que en som sensibles a aquestes qüestions i ja està. I una coseta que li volia comentar a la companya, el projecte que esteu fent a Lledoners amb les escoles és encomiable. M'agradaria que això ho poguéssim exportar a tot arreu. Ho volia dir a la presentació, però no volia ratllar molt, no?, la importància que té la feina transversal que podeu fer vosaltres per treballar amb la resta d'equips. O sigui, jo penso que aquesta és una molt bona pràctica, la conec i n'estem molt orgullosos i m'agradaria que això passés amb altres contextos. No? El tema de la prevenció del suïcidi, que sé que a Quatre Camins en són sensibles i ho estan treballant des de l'àmbit de la mediació, tu amb el tema de l'escola, però això extendre-ho a les activitats artístiques, a les referents de gènere, no?, a tots els àmbits, no?, buscar aquesta transversalitat. I desmentir una cosa que has comentat, perquè jo no la conec i no sé, el tema de que a Lledoners vindran dones, aquí no és una realitat que avui, des d'avui, ara,
des de serveis centrals es contempli, però bueno, igual això camina cap a algun lloc i acaba passant, no? Però volia com a mínim, com ha estat, no? Pues una notificació pública a moment d'ara que no hi ha cap qüestió oficial. Per tant, no enviarem els mediadors o mediadora de Brianzo a Lledoners de moment. Bueno, moltes gràcies. Anem a la pausa, no? Vale. Doncs res, hem acabat la primera taula. Crec que ha sigut bastant interessant. Moltes gràcies als participants per adaptar-vos al temps. Ho han reformulat molt bé. La participació del públic també ha sigut molt rellevant. Crec que les preguntes han estat realment sinceres i importants i una molt bona resposta i el resum d'en Jordi. Res, ens anem a la pausa i ens veiem d'aquí una estoneta. Un segon.